Ara per ara tenim algoritmes desenvolupats a casa pels casos de mama, que són neoplàsies mamàries, on es fa la quantificació de biomarcadors de forma estàndard ja amb quantificació per intel·ligència artificial. El fet de treballar en patologia digital ens permet fer diagnòstics més reproduïbles, ens permet afegir algoritmes de quantificació o algoritmes d'intel·ligència artificial, que dins d'aquest projecte estan desenvolupant algoritmes propis de l'ICS per ajudar la quantificació i ajudar el diagnòstic, que el que faran és que els diagnòstics siguin més reproduïbles i, per tant, aportin més seguretat de cara al pacient.